reviure la pesca tradicional del Rosegà i arran de costa o la batuda de l'arròs a pota són dos dels moments que la Ràpita ha recuperat amb Orígens, la festa que recrea este poble mariner de principis del segle XX. Així, rapitencs i rapitenques s'han vestit com ho feien els pescadors i pagesos de l'època per representar moments tan quotidians com les partides de mor al carrer o la reparació de xarxes de pesca. Tot s'ha fet al voltant del barri històric del Chicago, escenari de tots els canvis socials i econòmics de la població. Per a l'Ajuntament, esta 8a edició ha estat un èxit rotund amb un centenar d'activitats programades i una aposta clara per fer d'Orígens una festa més inclusiva. El resum seria espectacular. Vull dir, penso que de les 8 edicions esta ha superat en grandesa, en inclusivitat, en tot. I la veritat que només has de veure la felicitat, l'alegria de la gent, la bona organització. I penso que la gent, bueno, ha viscut amb molta alegria, amb moltes ganes, perquè és una... L'Origen s'espera molt, vull dir, és una festa molt esperada, i jo faria una valoració molt, molt positiva de la rebuda tant de la gent del poble com de la gent de fora. Orígens va posar el punt i final amb el concert de la cantadora Noelia Llorenç, La Titana.